Els que venen pels que marxen. La baixa de Sergio Álvarez deixava un buit a l'atac de la Unió Esportiva Olot i després que Felipe Sancho hagi fitxat pel Sabadell, els garrotxins han mogut fitxa. Ho fan amb l'arribada de Nacho Pérez, un davanter esquerrà a Vilès. Martín Posse ja el va dirigir en la seva etapa a la Pobla de Mafumet i la seva arribada és una petició expressa del tècnic argentí. Me siento cómodo cerca del punta. Y bueno, yo creo que encajo perfectamente con las ideas de Martín, que nos conocemos muy bien y que aquí con el campo que tiene el club y con la idea de juego que quiere presentar este año, yo creo que podemos encajar muy bien. Aparte de, bueno, yo conozco muchos jugadores que han pasado por aquí, todos me han hablado muy bien del club, de Olot y bueno, sí, que conocer a Martín ha sido un factor muy importante. L'exjugador de l'Arenas de Guecho es converteix en la setena incorporació de la Unió Esportiva Olot. Es tracta d'un futbolista amb una setantena de partits a segona B, on va debutar amb 18 anys al Villarreal B. També ha passat pel Rayo Vallecano i el Nàstic de Tarragona i ha sigut internacional en les categories inferiors amb Espanya. L'any passat va ser cedit al Real Múrcia i va acabar la temporada a l'Arenas, on va fer parella amb Alberto Toril, amb qui coincidirà també a l'Olot.